El racisme, la precarietat laboral, el masclisme o l'homofòbia són només alguns dels temes que en Pau Llonch, cantant del grup Adversaris, tracta als seus tallers de ritme i poesia. Aquests tallers adreçats al públic adolescent es converteixen en un revulsiu de conscienciació social a través de la música. Durant les darreres setmanes, nois i noies de Cardedeu han pogut participar d'aquest taller que ha recorregut tots els instituts del municipi. Bueno, crec que és una oportunitat, en aquest cas, per posar una reflexió crítica sobre l'actualitat absolutament imprescindible, sobre l'auge de la xenofòbia, el racisme, etc., basat en prejudicis que he detectat durant la setmana, que estan bastant arrelats, a més a Cardedeu, com a tot arreu. Per tant, ens ha servit per desmuntar aquests arguments i fer-ho de forma creativa, si vols, i passar una bona estona, ja has vist que hi ha molta energia, al final tothom surt rapejant i s'involucra molt amb l'activitat. Jo crec que això també deixa més empremta, si vols, pedagògica, no? Al final que t'enduguis un bon record de l'activitat. A partir del rap i després de generar un petit debat sobre quina és la situació actual de la nostra societat, Pau Llonch aconsegueix que nois i noies es posin a escriure els seus propis versos. D'aquesta manera, els joves troben una manera d'expressar les seves pròpies opinions al voltant de temes dels que sovint es queden al marge. Jo el que els intento fer veure és que segurament això serà una cosa que marcarà precisament la seva generació, malauradament, no? Si un mira el mapa, fa una certa radiografia de la quantitat de vot i de suport electoral que tenen opcions d'extrema dreta, Hongria, Grècia, França, tot arreu, de fet, pràcticament a tots els estats, s'adona que això serà una cosa que marcarà profundament la seva generació, malauradament, i que han de tenir una posició crítica respecte a això. Ritme i poesia per aconseguir treure el que portem dins i reivindicar la nostra manera de veure les coses. Versos amb contingut social que ajuden els joves a expressar-se i crear les seves pròpies opinions. El rap com a revulsiu per crear consciència del món que ens envolta.